L'actual govern de l'Espluga de Francolí projecta un nou complex educatiu a l'edifici de l'antic institut. La intenció és que en un futur pugui acollir l'Escola Municipal de Música, la Llar d'Infants Municipal i l'Escola de Dansa del Casal. El primer esbós ja s'ha plasmat sobre paper en un gran projecte que estima que faran falta més de 2 milions d'euros per posar al dia l'edifici, datat del 1985 i que va acollir els estudis de secundària fins al 2008. Aquí hem vist una oportunitat, que tenim un espai de la Generalitat que actualment doncs, no està en les millors condicions i tenim altres necessitats que veiem que aquí era molt fàcil d'encabir aquestes necessitats. Fins ara no s'hi ha fet cap millora important perquè la Generalitat en continua sent el titular. Des de l'Espluga, l'equip de govern treballa per lligar algun tipus de cessió d'ús d'espai. En qualsevol cas, la reforma de l'edifici es faria per fases i en primer lloc es prioritzaria l'Escola de Música, que actualment es troba a l'edifici del Casal. La prioritat ara mateix és l'Escola de Música, on hi ha més de 120 alumnes, no? Que actualment estan fent classes de música amb unes condicions poc favorables, no? per l'aprenentatge d'aquesta. A la part baixa de l'edifici s'instal·larà la llar d'infants, amb classes, menjador i una àmplia zona de pati exterior. També ho farà l'Escola de Dansa del Casal, que aprofitaria l'espai actual del gimnàs. De fet, moltes de les classes ja es fan en una sala adaptada de l'antic institut. D'altra banda, l'avantprojecte també contempla l'ampliació de la caixa escènica del Teatre del Casalet. El projecte encara no té data d'execució i s'exploraran diverses línies d'ajut per poder-lo finançar.